Jo estic solter i ara estic regalat. Jo també estic solter. I no t'han regalat. Què passa, penya? Estem aquí a Moda Trap, som Flashy Ice Cream. Bueno, jo em dic Arnau, el nom artístic és Nicky Flex i l'he escollit perquè sona bé i perquè mola. Jo em dic Pol i el nom artístic és Giancana i l'he escollit perquè Giancana era com un gàngster d'Amèrica, de Chicago, bé, no sé d'on, tio, en veritat. I es va enamorar d'una actriu i va com sudar de tots els negocis i tal, i la màfia s'ho va prendre com una traïció i el van matar per això. I em sembla com una història romàntica molt... Jo em dic Dax, Aleix, el meu nom artístic és Dax, i ve d'un videojoc de quan era petit que és Jak and Daxter. El Daxter era com un niotet taronja que... Bueno, el porto tatuat aquí, després si m'aixeco l'ensenyo. I res, ja està, i d'aquest d'este. Es deia Daxter, l'únic que després me'l vaig com abreviar i ho vaig dir Dax. Estudio CAFE, que és la carrera d'esports a Blanquerna. Estic a tercer i treballo també en un bar aquí al centre de Sabadell i bueno, per treure'm així la pasta i tal. Jo treballo de muntant vídeos, o sigui, en l'audiovisual, muntant vídeos i de profe com a xavals d'aquí dels barris i tal. Jo treballo i estudio enginyeria de so i treballo en música. Faig de DJ i bueno, tot el que és la part musical. Bueno, jo estic enamorat. De la blanca. Bueno, sí, no sé, jo estic enamorat. Jo estic solter i ara estic regalat. Jo també estic solter. I no t'han regalat. Jo Existentation. A veure, el meu grup preferit és Pink Floyd, però en plan del rotllo Existentation. Ara estic escoltant molt Roy Woods, m'està molant molt aquest rotllo així melòdic i romantiqueo, perquè... Bueno, i això. Jo, de trap, així, potser així el cantant que més he escoltat és Esfera Basta. Així de rotllo. I FSK mola molt. Yeah. Un shout-out. No hi ha pla, tio, tots són de ressaca, tio. Ja. A veure, si tinc ganes de festa em mola molt fer una barbacoa i... Sí, tio. Diumenge a barbacoa. O aixecar-te amb una xavala. Yeah, tal qual. Netflix també contempla així a lo guarro. I tu, Dax? Jo soc el típic de sèrie, tirar-me al llit i quedar-me tot el dia, sí. Quedo així i ja està. I més si tinc ressaca encara més. Avui estaria fent això si no estigués aquí. Amb 1000 gramis. Mort. No. Regalado, en plan, podem fer el que vull. Home, jo d'això també guai, o sigui, fent el que ens agrada i d'alguna manera vivint d'això. A veure, o sigui, jo el vaig conèixer ell al sopar del 18 del meu cosí. Després jo vaig començar a gravar amb ell i ell gravava amb ell. I llavors ens vam juntar, o sigui, gravàvem a ser casa, a la seva habitació, en plan, precàriament. I ens vam començar a juntar i suposo que en veritat vam decidir anar a Londres. I a Londres va ser quan, o sigui, a veure, no teníem res de pasta i vam dir, tu, hem de sortir d'aquí perquè portem la vida aquí, saps? I per l'estiu vam dir, doncs anem a Londres i vam pillar tabac d'Andorra i el vam anar a vendre allà.
i jo què sé, doncs allà va sortir a Flashy també per xorrar en anglès i tot el rotllo. I el nom de Flashy en veritat és com Gelato Ostentós, que és com una mica la filosofia que teníem allà a Londres, saps? Que no teníem pasta i la pasta que teníem ens la deixàvem en festa i ens aixecàvem sense un puto duro, saps? O sigui, era com vida de gastar, però sense tenir pasta, d'alguna manera. Sí, ho has explicat molt bé. Sí. I bueno, o sigui, vam començar de risa, saps? Que vam penjar el tema d'estrès i al cap de potser 8 mesos vam penjar el següent, saps? I bueno, va ser deixar l'habitació al Dax i pillar-nos un mini local, o sigui, era això, en plan que havíem 8 persones i ja està, i assentades, saps? I va ser com, tenim un local, tenim un estudi, doncs anem a fer música més sèriament, entre cometes. A veure, jo crec que el moment que vaig dir això mola és quan el Dami ens va invitar a Sant Cugat, que feia el bolo per la festa major i tal, que vam anar allà i estava el Woody, el Guiu, la 31 també, i va ser com, això cunde, tio. També hi havia Semencent allà. Sí. I vam veure la penya bastant regalada amb la cançó de Collint el Blat i tal. Sí, va ser com, vam flipar bastant. En veritat potser cunde, saps, la cançó de Collint el Blat, que era com, no sé, al principi la vam fer i va ser com, sí. Hem fet aquest tema i ja està. Comencem a conèixer més, sí, en aquest moment. Sí, jo crec que sí. Ara que comencem a anar amb bolos amb el Dami i tot això, arrel d'això, saps com... Sí, també va ser quan el Dami va començar a pujar heavy i va ser regalat. Tal qual. També en PDA, que la vam... no sé si van sortir... O sigui, la vam fer abans Collint el Blat, però va sortir abans PDA, que la vam fer rotllo en una setmana. Sí. Hem de fer un tema i... va ser locura, perquè la vam fer en una setmana, el vídeo el vam rodar el dia abans de treure-la, saps? Sí, jo recordo en plan... muntar jo i vaig estar tota la nit muntant-lo. Jo només part creativa, en plan de cançons i això no faig res més, diria. Jo també, o sigui, escriure les cançons, rapejar i després també monto vídeos o gravo el que puc. Sí. Jo no faig res. I després hi ha un que no està aquí, que també forma part del grup, que és com dissenyador, ens porta tot el tema de factures, també fa els vídeos, també munta vídeos i està com... Tota la part que no es veu, pues està allà. Al Turo, C-Turo, a l'Instagram. Música urbana. Sí, és que no... Saps? O sigui, som versàtils, entre cometes, no... Perquè tant podem fer-te un rap així tot dur, com un trap, com un dancehall, un reggaeton... Ens és igual, tio. Mambo. De fet, ara vistes Mambo, saps? O sigui que... Salsa encara no hem provat. Sobretot en... Bueno, almenys per la meva part, jo crec que també els dos, rotllo, coses que ens passen a nosaltres, el que vivim, també potser alguns sentiments que volem manifestar o això seria, no sé. Sí, la nostra vida, en veritat, sí. O els nostres punts de vista sobre coses que passen o... Sí. A veure, és que en veritat no és un àlbum, saps? És una mixtape que hi ha temes que vam fer fa any i pico, saps? Però és com que hem anat guardant els temes, hem anat guardant i al final teníem un punyau de temes i va ser com tu, hem de fer alguna cosa, això hem de treure-ho i vam dir, doncs, ho traiem en modo àlbum, entre cometes, però no és un àlbum amb un sentit, amb aquesta cançó, la primera cançó parla d'això, l'última parla d'això, és un recull de cançons. O sigui, sí que té com una... Sí que segueix la filosofia nostra, però perquè és música que fem nosaltres, en plan... Sí que les cançons parlen més o menys de lo mateix, la majoria, i... Clar, també és això, o sigui, hi ha moltes cançons que hem fet durant el procés de Brillar o Morir que no hem tret de Brillar o Morir, que sortiran més tard, perquè tampoc, jo què sé, eren una altra fase, saps? O sigui, la fase Brillar o Morir eren com un grup de cançons. Clar, o sigui, nosaltres convertim estudi amb la 31 i amb la Salut. Amb la 31 des de fa un punyal, bueno, des del principi, quasi.
I clar, hi ha moments en què, jo què sé, ell està més fora o jo estic més fora, però seguim venint a l'estudi que millor estàs fent més temes amb la 31 que amb un dels dos, saps? Tal qual. I llavors és clar, no arriba un punt on ja es mescla tot, saps? Sí. Que potser cançons amb la 31 gravades en tenim 10, saps? Però al final ens hem de limitar, saps, els dos grups, perquè si no és locura. O sigui, és difícil perquè, clar, sempre veníem de ser artistes convidats que, jo què sé, ja tens com un públic assegurat o tens, bueno, saps que la festa te la faràs segur i que el concert és més còmode. I que no et preocupes, saps? Exacte, estàs allà amb... Si no hi ha ningú et suda la polla. Exacte. Bueno, no et suda la polla, però no t'ho menges tu. Clar. I clar, muntar-ho tu sol, que sigui un concert teu amb el teu nom, la teva com... és més difícil, però bueno, també és el que més ens il·lusiona, saps, poder fer aquest pas endavant, jo crec que és el que necessitem fer-ho ara, saps? Sabadell, 100%. Sabadell, Sí, Sabadell va ser una puta locura per nosaltres. Molt heavy. Sí, clar, concert nostre mai havíem vist, o sigui, bueno, és que en veritat a cap concert havíem vist tanta penya tan a fondo i veure-lo a Sabadell va ser un uau. Sí. Jo crec que, o sigui... A veure, el que tenim... Jo crec que el que tenim per treure és bastant guai i que la penya li pot condir. Espero que seguim pujant, entre cometes, saps? I que vagi millor. Sí, la idea és pujar. Però bueno. I que algun dia podem viure o rebre alguna d'això, saps? Perquè fins ara, en veritat, no hem tret un duro, saps? O sigui, hem tret alguna per, jo què sé, ens en vam anar a Berlín i sí que ens ho vam pagar en flashy, però ja està. Ja, i no sé, la pasta que traiem és per invertir-la un altre cop en el que fem, o sigui, no... Sí, en plan, tot el que cobrem, bolos o merxa o el que sigui, ho reinvertim, no ens ho gastem ni res. No. Jo crec que és de puta mare, tio, perquè si ho compares amb fa anys que només era la Peun i ja està, els Papes, un amor, Yeah. pues ara mola, saps? Perquè ja és com que quan només hi havia la Peun hi havia com un estigma, saps? Dintre del mundillo trap o música urbana en general era com en català, suda, de primera, saps? Sense escoltar. I ara és com que cada cop el públic està més preparat per escoltar el català, sigui trap, sigui dancehall, sigui el que sigui. També a la 31 ajuden molt, saps? Que Rebentés va, o sigui, Sincero i Valentín ha sigut un regalat, saps? Sí, tal qual. Perquè obren les portes perquè molta més gent pugui expressar-se en aquesta llengua. O sigui, Espanya ja porta uns anyets que la cosa està caliente, però aquí a Catalunya ha sigut com... Bueno, aquest últim any jo crec que ha sigut com... Yes. I ojalà segueixi així. Sí. A veure, La imatge de trap és... clar, o sigui, el trap neix de la Trap House, saps? Que la Trap House és la casa de venda de drogues. Trapitxeos. Però jo crec que cada cop ja es desvincula més d'això. Ara ja mires les llistes dels Estats Units i la gran majoria és trap, saps? I veus artistes que en la puta vida haguessis dit que farien trap fent trap, o almenys fent so trap, que després aquí es pot discutir, saps? Si fas servir sons trap però parles d'altres coses, és trap o no, no sé. Ara només tenim 2 samarretes, una blanca i una groga, són molt xules. El link de la web està al nostre Insta. I res, la idea és anar fent Sí, ara farem sudaderes per l'hivern. més roba guapa, tio. En plan, però farem rotllo molt poques i bastant currades. En plan, farem rotllo 50 sudaderes i Sí, tal qual. ja està. I roba que es pugui, en plan, portar que sigui xula, saps? En plan... Sí, sec. Yeah.
Home, nosaltres... Bueno, o sigui, nosaltres veiem la sentència i tal com veiem la sentència anem a l'aeroport ja a ocupar allò i veiem tota la resposta que hi ha i veiem durant la setmana tot el que passa aquí. Clar, o sigui... I de fet abans i tot ja teníem al cap de fer alguna cosa així, tio. Al veure tot el que estava passant i veure-ho amb els nostres ulls, saps? Va ser com, tio, aquesta puta merda no es pot permetre o jo què sé. O sigui, no som nosaltres qui decidirem si sí o si no, però creiem que nosaltres podíem ficar el nostre gra de sorra a denunciar el que estava passant i tota la situació, que realment no ha canviat res, saps? O sigui, els presos segueixen a les presons i la merda està així, però bueno, tio, o sigui, s'ha d'intentar lluitar perquè el món sigui més just i igualtat i llibertat per tothom, saps? No que et jutgin per uns prejudicis o per alguna que realment l'únic que estàs fent és donar veu a molta gent que demana tindre veu, saps? Llavors és com, una puta merda. Però... Sí, jo crec que sí. Amb l'art, tota la vida amb l'art s'ha reivindicat. En plan... A veure, també que cada un faci el que surti dels collons, saps? Però la música i l'art en si té un poder molt gran d'influència de la penya, saps? I si pots intentar fer alguna cosa per la teva comunitat o la teva gent, pues està de puta mare. Sí. Bueno, des del nostre punt de vista, saps? Que hi haurà penya que haurà escoltat la cançó i dirà a la presó, saps? Aquests xavals, però... Ja.